Les cooperatives, com qualsevol tipus d'empresa, diguem-ne, a nivell financer passen una sèrie d'etapes en funció, diguem-ne, del cicle, no? de la maduració d'aquesta empresa. Quan comencem en les primeres etapes sempre és allò que hem d'invertir el capital, que hem de buscar, diguem-ne, recursos propis per poder fer créixer aquella empresa i després en etapes successives podem anar captant fons aliens. I és aquí on la Fundació Ceira creiem en aquest estadi inicial, que és allò que encara no hem arribat al punt d'equilibri, que hi ha una mortalitat altíssima d'empreses, perquè no tot és tan fàcil, no? Quan comences, on la Fundació Ceira estem d'alguna manera intervenint per posar en marxa els mecanismes, les eines necessàries perquè hi hagi aquest finançament inicial, aquest capital llavor, aquesta musculació financera de l'empresa que està començant. Com a fundació, diguem-ne, que depèn de la Federació de Cooperatives de Treball de Catalunya, tenim un programa, que és un programa d'orientació financera, on de manera individualitzada assessorem a totes aquelles cooperatives que tenen algun dubte a nivell financer, és a dir, que simplement s'ha de posar en contacte amb nosaltres, o a través de la Federació o directament amb la Fundació Ceira, per ve aquí, en les nostres instal·lacions, i intentem resoldre el que faci falta.